llibres ha tingut moltes vides. La primera va començar el 1962, al 654 de la Gran Via. Els seus artífex, Josep Esparticó, Armengol Passola i Josep Úbeda, van crear un espai de resistència en plena dictadura, especialitzat en llibres en català. Nosaltres som baula d'un projecte de molts anys d'història. És un projecte, com sabeu, tot en català. És a dir, ara mateix hi ha més de 40.000 referències en català. És aquesta idea de, sí, cultura catalana, però no cap a dins, sinó oberta al món. A Ona, l'art és present a tot arreu, a les parets, a les persones i als visitants. A l'entrada hi té presència l'art. És criteri, òbviament, per seccions i un criteri editorial d'Ona, que és això que us explicàvem, promoure el teatre per llegir, promoure la poesia, els feminismes, no? Tenim una secció molt gran de feminismes, de diferència, la història, l'art, la part gràfica, la literatura infantil i juvenil, o sigui, i òbviament la literatura catalana, és a dir, aquí no tenim les novetats dels escriptors i escriptores, intentem tenir tot el fons. És la voluntat de no només ser un punt de venda de llibres, sinó també un punt de trobada per a la reflexió, l'art i l'activisme És lingüístic. molt més que una llibreria, això és una casa de cultura. L'espai combina tradició i innovació. La monumentalitat del nou local reforça la idea que la llengua catalana pot ser ambiciosa i universal.